Aquesta iniciativa de la Llei de Consultes Populars lliga amb el plantejament del dret a decidir i també amb la idea del president expressada en el debat d'investidura doncs, sobre la transició nacional, no? I que tota aquesta proposta té una primera estació, que és la qüestió del pacte fiscal. És evident que aquesta llei, que té un caràcter certament instrumental, la possibilitat de fer consultes, va lligada políticament amb això que els deia, no?